aquesta trobada, el que és la trobada, participen les colles del Baix Llobregat. Únicament, o fins ara únicament, havien participat dracs i per primera vegada estan participant també els Diables del Baix Llobregat. Tenim una mica de por de la participació i la veritat ens hem portat una sorpresa molt, molt, molt grata, tant de la ciutat com de les colles.